Ja fa més de 2 anys que vaig adquirir una embarcació tradicional, un llaüt anomenat Jaragua, i la meva missió és que Jaragua torni a navegar de nou. Jo soc Andreu, un apassionat de les embarcacions tradicionals, i això és el projecte Jaragua. Ha arribat el gran dia de començar a calafetar. És una cosa que m'ha fet moltíssima il·lusió perquè, no sé, supos que fins ara tot el que he fet ha estat fusta, molta construcció, i això és una cosa totalment diferent. Està superrelacionada, però en realitat antigament eren 2 oficis diferents. Per una banda hi havia el mestre d'aixa i per una altra hi havia el calafat. M'he estat informant moltíssim, de fet d'un molt de temps, ja pensant en aquest moment, del moment en què m'hauria de posar a calafetar, i clar, jo no havia calafetat mai, havia calafetat trossos molt petits del Vimo, de la barqueta que tinc, però no havia calafetat mai una barca ni una fusta sencera, quasi. El que he fet ha estat estudiar-me molt, cercar moltíssima informació, xerrar amb els mestres d'aixa que conec i demanar consell. Des d'aquí, a part, aprofito per donar les gràcies al mestre d'aixa que m'ha donat tots aquests consells de com calafetar bé aquesta barca. No vol dir que ho aconsegueixi, però almenys no serà perquè no tingui la teoria. Antes de posar-me a calafetar, vos volia explicar un poc com funciona tot això del calafat. Jo anava amb una idea preconcebuda de que seria ficar estopa i fer tope, però realment no és així. És molt més complicat del que pareix. No és que sigui algo impossible, però té tota la seva idiosincràsia. En el moment en què una persona, en què qualcú se vol posar a calafetar una barca, ha de prendre diverses decisions. I la primera, supos que és amb què vol calafetar la barca. Jo m'he estat informant bastant i hi ha bàsicament 2 maneres, n'hi ha més, hi ha gent que calafata en diferents tipus de material, inclús materials sintètics. Però, bàsicament, els 2 que han quedat com a finalistes serien el cotó i l'estopa de tota la vida.
El cotó és un material que ve molt net, ja ve bastant pretensat, se sol emplear molt a puestos del nord, a Anglaterra vi que l'empleen molt, per França també empleen cotó, i aquí a Mallorca i a la península sé que de gent que ha empleat el cotó i li ha donat molt bon resultat, o per ara per aquí ha donat molt bon resultat. I inclús hi ha gent que l'emplea misto, de les dues maneres. Primer tiren com una primera línia de cotó molt primeta, la fan passar així de manera recta a dins la junta i després tornen a fer una segona quilafatada amb el topa damunt, a fi de sellar-ho bé. Després de pensar-ho i mirar un poc per com són les meves juntes i pensant que és una embarcació tradicional mallorquina, pues realment m'he decidit a fer-ho com tota la vida, amb el topa tradicional i després a l'hora de fer la junta pues, la faré també amb massilla d'oli, pany, oli de lli i de manera més tradicional tipus lliva. Passes que he de seguir per començar a quilafatar, o per quilafatar. Jo m'han deixat un ferro de quilafatar, jo em vaig fer 2, fets meus, però no sé exactament si aniran bé, les provaré, però després un company meu me va deixar uns ferros que tenia de quilafatar i bàsicament emplearé 3 ferros, que són aquest d'aquí, que és el ferro d'obrir junta, que té les puntes rodones, aquest d'aquí, que si no vaig malament se diu la panella, i és per entrar l'estopa, i després un de més gros, que ja té un poquet de canal aquí al mig, que és perquè va, quan tens l'estopa entrada, que val de passar i que quedi totalment entrada dins la junta. Després, coses que emplearem, masses, entenc que una d'aquestes de nylon, crec que se diu, que és molt feixulla, i després me vaig fer una massa de quilafatar, que és menys feixulla, però no sé exactament si m'anirà bé o no. He vist que gent l'emplea, aquestes té un pes relativament fluixet, potser hauré de pellar molt fort i per entrar a l'estopa i potser m'anirà millor l'altre. Aniré fent proves, a veure què és el que m'ha millor. Una altra cosa important és l'estopa. Jo aquesta estopa l'he trobada aquí a Mallorca, està bastant neta, és una estopa que no ve filada, s'ha de filar l'estopa, que és un altre procediment que també he hagut d'aprendre com se fa bé, d'aquí la paraula que t'envien a filar estopa, perquè és bastant cansat i repetitiu. Però bé, l'idea bàsica que he agafat és primera passa, obrir junta en el ferro aquest. Se va obrint la junta a fi de crear que l'obertura sigui el més uniforme possible. Després, en la panella s'entra l'estopa, se va entrant, i després amb aquest altre ferro s'acaba de ficar a fi de que quedi ben entrada a punt de posar massilla. Això és la teoria. Ara veurem si a la pràctica també me surt.
no és una cosa fàcil, no és algo que sense que t'anàs mostrat ho faràs. Ficar stop així, ara fer-ho bé és complicat. Crec que de cada pic vaig agafant un poquet més de soltura. El que són les zonetes aquestes, de cada pic crec que les vaig duent millor. És vera que vaig molt lento. Jo he vist gent que la fa mestres d'aixa bons i pareix que són com una màquina de cosir. Van posant estopa, pam, però clar, per això algo, com sempre dic, són mestres d'aixa i jo no. Jo aniré poc tira, en el meu ritme, a fi que quedi tot bé, i per lo que veig i el volumen de feina que queda, hi haurà una temporada que la fa, perquè entre obrir junta, després filar estopa i que la fa és una feina. Si qualcú ha de fer un trosset petit, no crec que sigui un problema, però que la fa un barco sencer és algo que t'hi has de ferrar. Jo crec que tardaré, no vull dir, també ja puc fer la feina de manera més irregular, però 2 setmanes o 3 bones crec que les me passaré que la fa la barca. És casco, com a mínim. El que estic fent ara és llevar l'estopa vea. Penso que potser hi ha punts que encara seria bona, però crec que val més en el temps que fa que està de fora, la junta ja s'ha obert i no sé, és un pensament meu. Crec que val més retirar totes les topes, la massilla i tornar-ho a clafetar de nou. Hi ha punts que potser el cap de taula, que estan un poc tocats, sí que hi posaré un poquet d'epoxi, però més que res perquè torni a fer un pot de fort això i intentar solucionar tots aquests problemes que tindrem. De veure que això no va, ja és obra morta, diguem, no va dins l'aigua, no és com l'obra viva, que és el que va dins l'aigua, però crec que més endavant s'haurà de va canviant segons quina post, com sempre dic que al final els barcos van canviant i ara com ara ho deixaré així per no liar-me més.
Com podeu veure, ja tinc la barca girada a l'altre costat. Ara me torna a quedar planejar tota aquesta banda de casco, tornar a obrir junta, tornar a calafetar, però ja serà en el pròxim episodi. Ja sé que vaig dir que no tornaria a posar purs navegades ara com ara, i que feia un petit canvi de format. Però és vera que justament hi ha hagut un festival a Porto Colom fa poquet, no tinc moltíssimes imatges de vídeo, però sí que me volia despedir d'aquest episodi deixant-vos un parell d'imatges de lo que va ser aquest petit dia. Moltíssimes gràcies per donar-me suport. Vos deixen les imatges de lo que va ser el primer festival d'embarcacions tradicionals de Porto Colom. Guapos, cabrones, també, tio. I un arro, tu. Fet aquí. Fet aquí. Fa 100 anys, 100 anys, que agafo jabato.